Napoleón. I a la taquilla en Terrenys. En Lluís Terrenys, pobret, en pau descansi. I el que tirava al cine, que ell us ho explicarà o ja us ho explica. En Jesús. En Jesús, encara va a l'hort. Eh? Encara tira aquell home. A la seva manera. Vostès quedaran al cine? No. I anaven al cine de joves? Jo sí, molt. Sí, què anaven a veure? A les pel·lícules d'aquell temps. La que havia. La que feien. El primer any. I una de romàntica divertida, comèdia. Jo el primer any de ser casada anàvem a tres sessions. El meu home me feia marxar a les 4 de casa i ens quedàvem fins a la nit. Jo, el meu pare, era acomodador. Jo, d'allò. I feien sessió en contínua. Jo, el meu home... I com que havíem d'esperar que sortís, a vegades veien 40. Però sempre era la mateixa pel·lícula, perquè nosaltres... No, eren dues. Dues. Feien dues. Feien dues. I te quedaves. Sí. Feien el nodo. I el nodo. I el nodo, mare meva, el nodo. I pel·lícules molt maques, perquè sí. Tothom se'n recorda de lo que havíem de fer jo. I després... Però hi havia aquella dama rossa, ni havia... I de la Doris Day. I la Doris Day. En Rock Hudson. De les de l'Oeste. I n'hi havia de molt maques, Molt maques. Allò era cine. Que el que fan ara tot, només s'explota. Era molt maca, no, dels pistolers, també. Que el que fan ara... Avui em fan una d'Indius. Sí, la d'Indius. I no ens deixaven menjar palomites. No? A mi... Però tu, en el parroquial, que cauet, sí. I mira que deixàvem, però com que l'havíem de netejar nosaltres. Ah, nosaltres no.